Adrivio som un estudi d'innovació que ens dediquem a fer solucions a mida d'intel·ligència artificial. Ajudem tant a clients públics com privats, bàsicament a donar valor a les seves dades. És a dir, explorem quines tenen o quines podrien tenir i quins reptes tenen o quins colls d'ampolla i els ajudem a escalar els seus processos. Val? Posar les dades a treballar per generar valor de negoci. Entreguem solucions a mida i són solucions de software, però no som una empresa de software, som una empresa d'algoritmia. Nosaltres vam iniciar el projecte fa 8 anys i jo tinc un doctorat en física teòrica i el meu soci érem companys de despatx i estàvem fent recerca i vam decidir que volíem fer una cosa més aplicada per tenir una mica més d'impacte. Primer, picar molt de pedra, vam anar aconseguint alguns clients i vam anar creixent, primer amb molts amics de recerca i després amb amics dels amics i vas creixent i ara mateix som 40 persones, hem fet més de 100 projectes amb 70 clients diferents. I el que valorem és la nostra plantilla, la nostra gent, que intentem trobar la paritat homes-dones, ara mateix estem en un 40% de talent femení, i busquem talent d'altes capacitats, tenim un 60% i escaig de la plantilla que són doctors. Doncs mira, per exemple, sabeu els recomanadors de productes d'Amazon? Doncs fem recomanadors de productes per a altres tipus d'empreses. Per exemple, empreses de B2B, un comercial que ha de visitar, diu, ei, amb l'històric de compres que em fa aquest client, què més li podria vendre? Un exemple, per exemple, predicció de vendes. Doncs nosaltres estàvem per Danone, estàvem per diverses empreses de bastant grans d'aquí a Catalunya, també petites, però Danone seria un exemple, on han de saber per cada punt de venda, per cada producte, quants iogurts es vendran perquè no se'ls caduquin al lineal, perquè si en poses de més perds diners i si en poses de menys també perquè no vens prou. Doncs amb tot l'històric que tenen, totes les dades de promocions, etc., fem no només l'algoritme que fa la predicció, sinó també una web app o un aplicatiu que permeti que la persona interaccioni. Un cas molt típic és una empresa que vol fer prediccions de vendes. Llavors és una persona, tot depèn d'aquesta persona, que agafa l'Excel, agafa pregunta, no? I ningú sap ben bé com ho fa, és opac, no és precís, perquè realment una persona no pot absorbir tot aquest volum de vendes. Llavors venen a nosaltres una mica en primer automatitzar processos de recollida de dades, de lectura de dades, i després poder fer aquest procés una mica més automàtic. Moltes empreses no saben què poden fer amb les dades. Llavors ja tenim un producte que és ajudar-los a definir què val la pena fer, què no, quines dades podríem incorporar, quines no. Val? També hi ha una part intermitja que és dotar-se les infraestructures per explotar aquestes dades. És a dir, una cosa és tenir les dades, altra cosa és tenir-les per poder-les explotar. Muntar una base de dades com Déu mana, organitzar-les, fer els canvis organitzacionals i culturals per poder-les explotar. I finalment el nostre core, el que ens agrada més, és posar-les a treballar. Nosaltres treballem típicament empreses que comencen a partir dels 30-50 milions d'euros i que pugen fins a empreses de l'IBEX. Per què un tema de tamany? Perquè al final el que fem nosaltres és accelerar els processos. Però clar, tu pots fer una millor d'un 1%, poden ser molts milions d'euros o pocs, en funció del tamany de l'empresa, i per això treballem amb aquest rang. Cada vegada veiem més empreses que fins ara no s'ho havien ni plantejat, demanant, no, això, interessant-se per aquests plans estratègics, per digitalització, etc. Llavors jo crec que seria, és molt al present, evidentment, com ja veiem a tot arreu, però realment té un futur i té un gran recorregut. I moltes empreses comencem fent un projecte i de cop en surten 5 més, no? I és l'interès i és també un canvi de cultura en moltes empreses, no? Quan comencen a veure realment què és la intel·ligència artificial, com treballem, com es poden realment fer servir les dades, és quan se n'adonen de tota la potencialitat. Llavors jo crec que realment és el futur. Creiem que és molt important formar part del clúster perquè realment t'apropa no només empreses que fan el mateix que nosaltres i al final pots crear col·laboracions, pots aprendre molt d'aquestes empreses, sinó també, a part, empreses que no fem el mateix però que realment podem treballar conjuntament. Doncs per nosaltres ens significa visibilitat d'una banda perquè permetem que altres empreses ens coneguin. De l'altre, estar al corrent de com està un termòmetre del sector, perquè igual que hi som nosaltres, també hi és la nostra competència, o altres empreses amb sinèrgiques i oportunitats.